Segons les darreres actualitzacions de l'informe Space 2 que elabora la Universitat de Lausana, Catalunya és la 6ª administració penitenciària d'Europa amb més percentatge de presos estrangers, un 49%. I perquè no hi comptem tots els immigrants empresonats que s'han acollit a les regularitzacions massives que vostès pregonen i que, per tant, disposen de DNI i computen com a naturals, tot i no ser-ne, perquè llavors, pla. Conscients d'aquestes dades que contradiuen obertament el seu discurs bonista, què fan els comuns? Intentar capgirar-les. Proposen regularitzar presoners estrangers, donar-los el DNI. És clar que sí, home. Així, a la propera estadística, podran vendre al públic que el 100% de delinqüents són del país, oi? La saben llarga, vostès. En comptes de demanar l'expulsió immediata de tots aquests energúmens que han gosat delinquir a casa nostra, pretenen compensar-los amb un xec en blanc pels serveis delinqüencials prestats. Inaudit. Goiti, a part d'arreglar-los els papers, els hi poden regalar un curs de drets humans, com recomana Junts, el lot complet. I no pateixin pel preu, que ja pagarem els catalans. Però vostès per qui ens han pres? No en tenim prou de pagar bitllo a bitllo els 280 milions d'euros anuals que ens costa mantenir aquesta xacra, que encara ens hem d'arrossegar un xic més? Saben quina és la realitat de les presons catalanes? Gairebé 2 treballadors agredits per dia durant el 2024 i un augment significatiu de les agressions sexuals contra funcionaris, el 60% de les quals protagonitzades per immigrants en règim penitenciari. Vostès preparin els papers de nacionalització que potser entre agressió i agressió troben un moment per signar-los-hi. De debò que és absolutament vergonyós. Proposen fomentar i prioritzar mesures penals alternatives, sí, com aquest últim jihadista marroquí que va matar un pagès a Vilanova de la Barca després de desactivar la polsera del turmell i fugir, oi? Funcionen molt bé les seves mesures penals alternatives. Mirin que m'hi escarrasso de valent, però a dia d'avui encara no arribo a entendre com hi ha gent que els vota.